us anem a explicar una història que passa a la Baix Embruixada. A la Baix Embruixada. Està el poble de Vilagrisa, on poques vegades arriben els raigs de sol. No es pot distingir si és de dia o de nit. A Vilagrisa hi havia un castell prohibit. El castell prohibit tenia moltes coses, com ara el laboratori de la màgia, una cabanya fosca, el cementiri de gats negres, un llac de cocodrils i un arbre que parlava. El castell prohibit governava Vilagrisa. Dins del castell prohibit hi havia tres bruixes bessones. Deien els ancians que feia molt de temps vivien uns marquesos generosos. Però l'arribada de les bruixes va canviar-ho tot. Els marquesos van desaparèixer d'un dia a l'altre. Les persones a les nits de lluna plena es tancaven a casa. Com veieu, la cosa és molt seria i la gent els ho tenia por a les bruixes. Al castell prohibit viuen tres bruixes. En primer lloc tenim a la Cornèlia. Cornèlia és la més gran perquè ha nascut 2 minuts abans que les seves germanes. És forta i robusta com un os i lleperuda com un dromedari. Té els cabells tan aspres que semblen un fregall. En segon lloc tenim a la Clio. Clio ha sigut la segona que ha nascut. Té els cabells vermells i porta ulleres. I finalment tenim a la Molsa, que porta molsa, i d'aquí prové el seu nom. El cabell és castany i ha sigut l'última a néixer. Cada una de les tres bruixes té un gat. La Cornèlia té un gat Melo. Melo és un gat de color gris. És gros com Cornèlia. Té els ulls petits i parts del cos més fosques. La Clio té el sac d'ossos. És de color roig fosc, té els ulls vermellosos i una cua llarga. I finalment, Molsa té el gat Verdet. Verdet dels ulls verds. Té la cua petita, és de color verd fosc i té parts verdes. Totes les bruixes i els gats viuen al castell prohibit. La protagonista d'aquesta història té una estatura baixa, un nas camós, uns ulls grossos i sortits. També té els cabells llargs recollits en dos monyos. Té una maleta diminuta on no cap gairebé res i té una mica de por dissimulada pel cos. És ella. Ha arribat l'hora de presentar-la. Es diu Malvarina. Soc la Malvarina, tinc 9 anys i visc a Vilagrisa. Tots els nens i nenes del poble tenen por de les bruixes i tots els encanteris que fan i intenten evitar amb totes les seves forces acostar-se al castell prohibit i també al bosc encantat. Però a mi em fascinen, per això em passo hores mirant les muralles fosques del castell per la finestra, desitjant conèixer les bruixes i descobrir els secrets. Avui la Malvarina ha trucat a la porta de casa de les bruixes perquè té molt clar que vol ser bruixa. Malvarina es va presentar a les bruixes. Em dic Malvarina i vull ser bruixa. I un bé negre toca el dos o et convertiré en un bloc de gebre. Ep, un moment. Nosaltres ja som molt velletes. Potser ens convé tenir una hereva. A més,
aquest nom Malvarina, ha dit: "Oi, segura que és allò més malèfic? Així puc entrar al castell i m'ensenyareu a ser bruixa?" "Sí, tant! Però t'haurem d'ensenyar a ser bruixa. Primer hi hauràs de superar una sèrie de reptes per aprendre a ser bruixa." "D'acord!" Si hi ha una cosa que caracteritza les bruixes és la seva rellada, que se fica pels pèls en dins i se descola entre els somnis més profuns per convertir-los en malsons. És normal, doncs, que fos el primer repte de la llista. Malvarina va tenir diferents classes per aconseguir ser bruixa. La primera, la riallada malèfica, on Malvarina havia de fer una riallada malèfica de bruixa. Oh, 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 oh. Després, Malvarina havia de triar un gat negre, però ella va escollir un conill que es deia Lila. A continuació, Malvarina va haver d'aprendre a fer una poció màgica per ser una bruixa de veritat. També la Cornèlia li va dir que havia de fer un encantari. I l'última classe va ser de la d'escombra voladora. Malvarina va volar amb una escombra, però no li va agradar i va volar amb una catifa. I així va començar la classe de volar. Les tres bruixes volen ensenyar a Malvarina a volar, però Malvarina no sap com volar en una escombra perquè li sembla massa incòmoda. I he decidit agafar una cosa més blaneta. Malvarina va intentar volar i buscar altra cosa per a volar. Primer he trobat aquesta butaca, però és una mica horrible perquè és massa grossa i feixuga. A més, té més forats que un formatge gruyere, per on entra vent i sortien escarpats i centpeus. Després va seguir buscant perquè l'anterior no li havia agradat res. Per això va buscar més i va trobar una taula. Aquesta taula pesa molt i les serps que hi ha escupilles a les potes fan fredat. Una catifa d'aquesta forma que ha après a volar, també que ha après a fer pocions, però una mica diferents, perquè ho he fet a la meva manera. La poció té ploma de l'oro, essència de vainilla, trosset de pastís i núvol de sucre. Després de preparar la seva primera poció màgica, ja quasi estava a punt de fer la gran prova final, però abans necessitava tenir l'aparença de ser una bruixa autèntica. "Necessito el meu vestit de bruixa." El primer vestit que se va posar era gegant. El segon era tan i tan petit que no podia respirar. El tercer estava bé, però feia una pudor que no es podia estar al seu costat. Es va provar molts vestits i cap era el seu estil. Llavors va tenir una idea. "Em cosiré el meu i me posaré alguns accessoris. Un barret conjunt, ulleres de disseny, caçadora superguapa i el més important, el vestit de malva. El color malva representa el seu nom perquè és el seu color preferit. Ja estava a punt per el gran moment. L'última prova! Estava emocionada. Era el moment de fer l'encanteri. Va enfilar-se a la catifa amb la lila al costat i la poció màgica a punt i va arrencar el vol. Mentre viatjava,
va trobar un bosc encantat i es va trobar un ogre. Però volia provar la poció. La va donar i era un nen. Com et dius? Em dic Tristan. Vols viatjar amb mi? Sí. I així van anar viatjant per tota Vilagrisa i això va ser precisament el començament de tot plegat.